Amb aquesta cercavila a càrrec del Drac de Granollers s'ha iniciat la inauguració del Festival Fantàstic, una proposta d'oci cinematogràfic que enguany celebra la 12a edició i ho fa casant la part més tradicional fantàstica de la cultura catalana amb la part més fantàstica del mateix festival. Precisament per aquesta raó ha comptat amb aquesta figura del besteri popular granollerí per donar la benvinguda al festival. El Festival de Cinema de Terror i Fantàstic disposa d'una programació de 6 dies que inclou pel·lícules, curtmetratges i activitats paral·leles gratuïtes. Tenim activitats familiars, tenim cinema per tots els públics també, és a dir, crec que hem intentat fer un festival més inclusiu a la ciutat, amb més presència no només a l'Edison, sinó a l'Anònims, a la llibreria La Gralla i a la Porxada i a la plaça de l'Església. Creiem que era una forma d'expandir-nos i de fer partícips a la gent que passi pel carrer d'aquesta festa fantàstica que és el nostre festival. I res, animar-los a venir, tenen fins diumenge, crec que tenen 8 pel·lícules, 21 curts i moltes coses per veure. Un cop finalitzada la inauguració institucional, la primera proposta del Festival Fantàstic ha estat la projecció del film nord-americà Cryptozoo, una pel·lícula dramàtica d'animació per adults de l'any 2021. La resta de pel·lícules i curtmetratges del festival són preestrenes, una oportunitat única per veure abans que ningú nous projectes de cinema de terror i fantàstic en versió original i subtitulats. Tenim el divendres i el dissabte tenim blocs de curs, el dijous també tenim més curs, les pel·lícules que acompanyen els blocs de curs són totes molt interessants, tenim terror, tenim ciència-ficció, al cap de setmana tenim dues pel·lícules infantils a les 12, tant dissabte com diumenge, pel·lícules que han guanyat premis arreu també, que convidem a que vinguin els més menuts amb els pares, pares, avis, tiets o qui vulgui, acompanyar-los d'aquesta experiència fantàstica. Tota la informació, programació i els horaris de la 12a edició del Festival Fantàstic es poden consultar a la pàgina web cinemaedison.cat.